jo crec que Mixtur és el festival que té Barcelona i Catalunya més important en quant a innovació musical, en quant a nova experimentació, quelcom que hi ha d'haver, que hi és en totes les arts, o sigui, és a dir, aquí, en certa manera, si no hi hagués el Mixtur, estaríem molt coixos, no? Jo crec que és un lloc d'experimentació, de compartir amb altres països les novetats per fer-les més grans, perquè quan comparteixes, creixes, i quan ve altres persones de fora i et diuen com funcionen les coses, tu comparteixes les altres. És un lloc on realment és un lloc d'intercanvi d'idees molt important en l'àmbit de la música. És com un punt d'encontre i construir a partir d'aquí uns instruments nous i fer una proposta totalment oberta dins del sistema de do it yourself o de GITAF, que és, diguem-ne, compartim l'experiència, aquelles coses que ens inventem de noves les compartim i creixem tots junts per un món que ha de ser millor, diferent, i és el món que ens abasta a nosaltres.